Girafa coqueta, Rambla Catalunya, amb avinguda Diagonal. Conjunt escultòric format per dues escultures. Una, el Brau Meditant, situada a l'inici de la Rambla de Catalunya amb Gran Via de les Corts Catalanes, i l'altra, la Girafa coqueta, situada al capdamunt de la Rambla de Catalunya, tocant a l'avinguda Diagonal, encarregat per l'Associació de Comerciants de la Rambla de Catalunya a l'escultor Josep Granyer i Giral. Ambdues escultures són de bronze i es va inaugurar l'any 1972. Conjunto escultórico formado por dos esculturas. Una, el Toro Meditando, situada al inicio de Rambla de Cataluña con Gran Vía de las Corts Catalanas, y la otra, la Girafa coqueta, la Jirafa coqueta, situada en lo alto de la Rambla de Cataluña, tocando a la avenida Diagonal, encargado por la Asociación de Comerciantes de la Rambla de Cataluña al escultor Josep Granyer y Giral. Ambas esculturas son de bronce y se inauguraron en 1972.